Estrada, Bernat, Pellicer, Pellicera, Ona, Pons, Cavalló, Alberta, Boix, Noguera, Aina, Roca, Pautà, Esclara, Sistà, Cotera, Rinoves, Boix, Llana, Alcalà, Armengol, que acaben també en aquesta categoria cadet juvenil i ens disposarem ja a donar sortida en aquest infantil. Que acaba en aquests moments.
bé, guai, amb pujada i baixada i pla, i no relliscava gens. Què t'agrada més, la pujada o la baixada? La pujada. Bé, està molt bé, és molt guai. A més, hi ha un tros de bosc que és molt xulo. Va, doncs l'he trobat dura perquè les pujades eren dures, però llavors ja hi havia per recuperar les baixades. Yeah.
Bueno, aquest cross ha sigut guapo i molt tècnic, i és un cross bastant guai, que ha sigut bastant dur, la veritat, i és una bona experiència per un entrenament cap al pròxim cap de setmana a Oviedo, que vaig amb la selecció catalana, i a veure com hi va. Puigcerdà hi ha bastantes pujades i hi ha bastanta altitud, que va molt bé per guanyar globus vermells i va molt bé per competir aquesta cursa. És el segon any que faig cross i l'any passat no n'hi va bé i ha sigut el primer any que he fet el campionat del Berguedà. A Sevilla la setmana passada molt cross amb els del Jap, va anar molt bé, va ser molt divertit. Sí, sí. Vam anar per equips i jo vaig córrer amb el meu equip sub-23 i vam quedar novenes. Aquest any estic preparant la marató de València la setmana que ve i vaig amb molta càrrega de quilòmetres i ha sigut una cursa curta, 3,8 km m'ha donat i el jovent puja fora, el jovent l'apreta. Jo ja el dimecres entro veterano, entro ja amb 35 anys de veterano i cada cop costa més aquestes coses curtes, em costa de seguir, aquest jovent puja fort. Però bé, bé, molt content de poder ser aquí, de tornar a pujar al podi i bueno, de l'ambient i de tota l'organització i tot. Una vegada més es demostra que l'esport és un motor econòmic i molt, molt important per la gent de la nostra comarca, perquè realment la participació, tot i que el dia és molt fred, realment els que fa estona que estem aquí hem patit un fred, doncs, cru, ha funcionat molt bé i la participació ha sigut altíssima. Per tant, ha sigut una altra vegada i es demostra una altra vegada més que l'esport belluga, doncs, a molta gent i que el Berguedà ens estem convertint, doncs, en una terra d'esportistes i de gent que té ganes de practicar l'esport. Aquest any llarg o dos anys que hem patit o estem patint encara aquesta pandèmia i moltes curses han quedat al calaix, realment estem notant a nivell comarcal i a nivell de tot arreu, i no només amb l'esport, sinó amb les festes també, doncs que la participació és molt alta perquè la gent té ganes, hem passat molt malament i té ganes de sortir i de tornar a gaudir de la gent i tornar a participar, doncs, en events esportius i culturals i qualsevol altre. Quan avui hem estrenat el circuit de cross d'aquí de Sant Jordi, hem organitzat el campionat del Berguedà de cross, juntament amb el Consell Esportiu, el Consell Comarcal, l'Ajuntament de Cercs, el Club Sant Salvador, que també ens ha deixat el camp, que també hi venim a entrenar molts cops. Un bon escenari. Bé, un circuit una mica dur, perquè hi ha molta pujada, molta baixada, a més amb el temps, amb el fang. El dematí estava una mica més duret, però ara ja a migdia ja començava a estar més trepitjat i una mica tècnic, sí, al final. Queden les sabates plenes de fang i van passant els peus. Avui, bueno, ja es feia el tercer campionat del Berguedà de cross, amb diferents categories, tant escolar com amb adults, com absolut i veteranos. I, bueno, hem corregut la mateixa distància que els absoluts, els veteranos, tant en femení com en masculí, amb un circuit molt ben muntat pel JAP, que se l'han currat molt, i un circuit permanent de cross, que estarà obert per tothom. I a nivell individual he pogut aconseguir arribar primer de veteranos i la meva dona també, la Valena Xiroja també, ha pogut arribar primer de veteranes. El classificat de veterans és Augusto Sousa. Augusto Sousa, que és segon. I el primer de veterans, Àngel Nevado Iglesias. Àngel, aquí el tenim. Puja cap dalt també. I aquest és, doncs, aquest és el pòdium de veterans amb primer classificat el Àngel Nevado. Marta Palau Garriga, Ariadna García Puigbó. Acabem de fer l'entrega de la guanyadora. Isaac Barti Solà. I primer classificat, atenció, és el Gonzalo Sousa Miranda. Aquest és aquest pòdium, doncs, masculí. L'últim que donem ja avui amb Gonzalo Sousa Miranda, Isaac Barti Solà. I el tercer, que és en Xavi Tomasa Serrano. També el sobre per cada un el premi. I aquest és aquest pòdium guanyador final ja d'avui.